L'alcalde de la ciutat, Arturo Torró, acompanyat de la regidora d'Educació, Marta Schaffer, així com d'altres membres de la corporació, ha assistit a la inauguració de l'exposició Ciutats Educadores, Accions Locals, Valors Globals, que podrà visitar-se a la Casa de la Marquesa de Gandia fins el 31 de maig. Prèvia a aquesta inauguració es va celebrar una conferència a càrrec de la prestigiosa filòsofa Eulàlia Bosch. L'exposició és el pas previ a la celebració de la trobada de ciutats educadores que es desenvoluparà a Gandia entre el 16 i el 18 d'octubre del 2013. En aquest sentit, la titular d'Educació ha mostrat sempre el compromís tant del govern com de la ciutat amb aquesta trobada, en la que tant la comunitat educativa com les associacions de la ciutat s'han implicat.